La nostra ruta per la solidaritat aquí a Mallorca ens du avui a Felanitx. Fins allà ens acostam per conèixer de primera mà la tasca de la Fundació Deixalles. Gent amb pocs recursos econòmics o en perill d'exclusió social són els usuaris d'un dels projectes d'ajuda que es du a terme a la Fundació Deixalles de Felanitx. Dins el que és la Fundació Deixalles i concretament a la delegació de Felanitx tenim el que són itineraris de capacitació, que són itineraris personalitzats de gent o de col·lectius vulnerables. Llavors aquestes persones arriben aquí mitjançant la derivació de serveis socials i aquí treballem amb ells tota una sèrie d'habilitats o tasques sociolaborals. Llavors, tota aquesta gent rep una ajuda per fet de venir en els nostres tallers. Per aquestes feines, els usuaris cobren una petita ajuda econòmica que prové de la subvenció atorgada per la nostra. A més, els tallers i itineraris són molt variats per tal de donar una major formació als usuaris i que tot el que aprenguin els pugui servir en un futur. Des de seleccionar roba, desmantellament de metalls, després, dins els tallers hi ha tota una sèrie de tallers d'habilitats sociolaborals. Tot i així, des de la Fundació reconeixen que en els darrers anys han disminuït el nombre d'ajuts. Aquests projectes fa molt d'any que se duen a terme. El que sí que és vera que abans teníem més ajudes per part de l'administració, aquestes ajudes han anat minvant, sobretot aquests darrers anys, i una part d'aquestes ajudes que rebíem ara se pot suplir en l'ajuda de la nostra. En total, la Fundació Deixalles de Felanitx ha rebut una subvenció de 9.000 euros de l'obra social de la nostra.